Bueno, bona tarda, gràcies a tots per venir. Avui ens trobem aquí a la primera xerrada que farà la sectorial animalista de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Parlaran l'Antonio Teixidor, que és de Tarragona, un activista social independentista, polític independentista, i l'Antoni Moner i Estupinyà, que va néixer a Gandesa, a la Terra Alta, que és graduat social i professor de llengua catalana, i professionalment va treballar al món de la banca. Ha estat, entre altres càrrecs, ha estat president del Consell Intercomarcal. I bueno, amb aquesta breu presentació, doncs ja no cal dir res més, us deixo, parlarà primer el senyor Moner i després seguidament parlarà el senyor Teixidor. Bé, amigues, amics, distingides senyores i senyors, convidat pels companys, pel company Javi i com a membre de l'ANC, aquí em teniu per parlar-vos del riu Ebro i de les Terres de l'Ebre en general, examinant algun dels seus aspectes socials, històrics i antropològics. Us adverteixo que dic Ebro perquè al riu sempre li han dit així la gent d'aquelles terres. I dic Terres de l'Ebre perquè, equivocadament o no, s'ha imposat des de Barcelona, des de quan Carreras Candi, el seu llibre La navegació al riu Ebre, així el va anomenar, potser creient que Ebro era poc normatiu i s'havia de dir Ebre, quan des del 1924 fou nomenat gerent per canalitzar les aigües del riu al seu delta. Quan he escrit algun article o el cito en algun dels meus llibres, els correctors sempre em canvien Ebro per Ebre. Ara ja ho faig jo mateix. Cito Ebro i entre parèntesi poso Ebre. Els topònims no es poden canviar. I com a toponomàstic seguiré quan parlaré del riu dient Ebro i mai Ebre. Tenim altres topònims ebrencs d'origen prehistòric com Caro, Irto o Tormo, que tenim sort de continuar usant com ja els ibers els nomenaven sense necessitat de canviar-los. Per tant, el riu serà Ebro i quan em referiré al territori citaré Terres de l'Ebre. Abans de començar, amigues i amics, us vull advertir que a les comarques de l'Ebre són molts els aficionats als braus i moltes festes d'alguns dels seus pobles, els bous, són la base de l'esgambi i l'alegria de la seva joventut. Representen la manifestació més rellevant de les festes majors de cada poble i sense aquest espectacle resultarien unes festes irreconeixibles. Mantinc i manifesto que a mi, personalment, no m'agrada el joc i la fustigació als animals. Però a casa nostra són centenars d'afiliats a l'ANC que estimen i porten dins el seu cor aquests sentiments. Conseqüentment, no sóc jo, aquest que us parla, qui m'enfrontaré amb ells pels seus pensaments i les seves afeccions. A mi no m'agraden gens i m'hi sento contrari, però el respecto. I sóc present entre vosaltres per parlar-vos de la comarca, però sense interferir-me en aquests companys nostres de militància independentista que no compartim l'afecció, però que com a demòcrata respecto encara que no hi participo. La societat catalana del present i del futur s'ha de basar en el respecte, en el diàleg i aprofundir en la comprensió, malgrat existir sentiments contraposats i idees diferents. Nosaltres, la gent de l'ANC, com a demòcrates, som perseguits per les nostres idees, pels nostres sentiments d'aconseguir l'alliberament nacional, per aquells que no ens volen entendre i pretenen exigir per sobre de la democràcia la seva força i la seva llei des de fa 300 anys, quan les armes s'imposaren sobre les llibertats. Conseqüentment, nosaltres, pacifistes,
dialogants i tolerants, hem de seguir els camins per la llibertat, sempre defensar les nostres idees, però respectant aquells que no pensen com nosaltres. A bon segur que ens haurem de rebel·lar molt prontament contra el nacionalisme del poder central, quan els nostres líders seran inhabilitats, multats i reprimits. Però atenció, ho farem cívicament, emparant-nos en la força de la raó dels homes i la justícia de Déu. Ells, els altres, marcaran les lleis. Tenen jutges, fiscals i guàrdies civils, a més de la força d'un estat que amb els nostres diners poden comprar policies, mitjans de comunicació i emetre mentides sobre suposades corrupcions dels nostres líders, o fins i tot destruir la sanitat catalana, o comprar ambaixadors i ministres d'estat per fer-los dir que mai reconeixeran la separació d'una regió espanyola. Nosaltres, cívicament, educadament i pacíficament, lluitarem per les nostres idees, i si ens mantenim ferms, no ho dubteu, sense violència, netament, com ho va fer Gandhi, guanyarem. I ara, després d'aquest preàmbul, que en tenia necessari per posar-lo sobre la taula i seguint les instruccions d'en Javi, us parlaré de les Terres de l'Ebre. El riu Ebre, fins a principis del segle XX, va ser la via de comunicació que lligava la Mediterrània amb les Espanyes. Les mercaderies pujaven riu amunt i baixaven riu avall, gràcies als llaguts i als camins de sirga. Tortosa és la capital on entraven i sortien totes les mercaderies, com a port fluvial, però a la vegada també com a port marítim. Des de Cantàbria a Xerta existien xarxes de camins que tots portaven al riu pel trasllat de les mercaderies. A la zona catalana, els castells de Flix i el de Miravet exercien de fortaleses que vigilaven el riu i els possibles atacs armats arribats de les Espanyes. Algú no entendrà com Tortosa podia disposar de port marítim i a la vegada de fluvial. I la raó d'aquest fet rau precisament en el fonament del meu parlament d'avui. Posteriorment, ja els ho explicaré. Totes les mercaderies circulants pel riu havien d'aturar-se i fiscalitzar a Xerta, on existia la duana i els funcionaris fiscals que requerien als mercaders haver de pagar el dret de pas de tots els productes que transportaven. A Xerta, encara ho recordo, existien uns grans magatzems com a dipòsits d'aquestes mercaderies. Tortosa era la capital administrativa i diocesana, i Xerta, vila de funcionaris, de comerç, d'aturada obligada als seus hostals, de distracció i gaudi dels mercaders que circulaven durant setmanes pujant i baixant les mercaderies. La configuració geogràfica d'avui del Delta de l'Ebre no té res a veure entre el segle I, el XV i el XX. En temps dels romans, el delta era relativament petit, on només existien, on només arribaven les aigües d'un riu important, i navegable, on anava a parar tot allò per les seves corrents, que les seves corrents d'aigües arrastraven. El mar arribava gairebé a la mateixa Tortosa, i en temps dels romans el seu port tingué la doble consideració, com he dit abans, de port fluvial i a la vegada marítim. L'exèrcit espanyol, fins a principis del segle XX, hi van mantenir les forces navals a la ciutat, disposant de vaixells de guerra ubicats al seu port, com encara avui ens ho recorden les fotografies de principis de segle. I aquesta gran transformació i eixamplament del delta, a què es degué? Existeixen dos fenòmens que ens ho expliquen clarament. El primer el tenim quan al segle XV els pastors comencen a cremar els boscos de Cantàbria, Navarra i Aragó,
com també es feu a la resta de les Espanyes, per poder pasturar els seus ramats amb herbes fresques que aportaven carn per nodrir la població i, atenció, la llana que anava a parar a Sant Mateu, població del Maestrat, des d'on s'exportava arreu del món, sobretot a Holanda i a Anglaterra. En desaparèixer els noguers i els pins i els boscos, les grans pluges torrencials, les terres eren arrastrades als riuets i feien cap al riu Ebro, i sense embassaments ni parets de pantans es desplaçaven al delta, on s'acumulaven i s'eixamplaven els espais, anant creixent els terrenys sorrencs depositats a molta velocitat. Aquest és el primer fenomen que feu canviar la fesomia del delta. Però el més important i significatiu va arribar a partir del segle XVI, com a conseqüència del descobriment d'Amèrica pel català Cristòfol Colom. Què té a veure Amèrica i l'Ebro? Us ho explicaré i veureu que el descobriment del Nou Món feu canviar totalment el delta. La conquesta d'Amèrica va ser el que la reina Isabel la definí com a potestativa del reine de Castella. Vosaltres ja sabeu que la història d'Espanya, quan parla de Catalunya, sempre la falseja. Vam estudiar quan el dictador Franco manava que la unió entre Ferran i Isabel va significar la creació de l'Espanya moderna. I encara avui el PP ens ho anuncia cada dia, dient que Espanya és la nació més antiga d'Europa. Mentida podrida. El Regne d'Aragó, del qual Ferran n'era el rei, era una confederació d'estats independents els uns dels altres, cadascú disposat del seu parlament, i existien les convocatòries de corts particulars de cada estat i generals de la confederació. Castella i Aragó tingueren un rei comú, però mantingueren la seva independència com a estats confederats. I ve d'aquí aquella frase de la història d'Espanya que ens volen fer creure com a símbol de la unitat, quan en realitat significava lo contrari: tanto monta, monta tanto Isabel como Fernando. Volia significar que cadascú tenia el seu poder inicial i la Catalunya comercial mai es podia imposar sobre la Castella latifundista. Els reis, des dels finals del segle XIII a Catalunya, quan necessitaven diners per les campanyes militars i les pròpies necessitats de la cort, havien de convocar compromissaris de cada branca, l'eclesiàstica, la militar i la de ciutadans, que avui en diríem diputats. I allí es dictaven les lleis aprovades i els diners anaven a parar als diferents estaments. Ve d'aquí que Catalunya és un estat democràtic des del segle XIII. El rei no era la llei com a Castella. Ell havia d'escoltar, havia de dialogar i, segons les condicions dels parlamentaris, aprovar lleis i aprovar pressupostos. Catalunya en aquells moments, nació poc poblada a les comarques muntanyenques de l'interior, tenia com a contraposició una ferma potencialitat comercial amb la Mediterrània gràcies al comerç dels seus ports, al desenvolupament de la taula de canvi, que avui coneixem per banca, i els comerciants que mercadejaven amb les ciutats d'un extrem a l'altre del mar, des de Sebastopol a Gibraltar. Castella, en canvi, era molt més poblada, latifundista, amb una agricultura ben rica, però mancada de comerç d'ultramar. La reina Isabel volgué canviar la fesomia per donar als seus territoris sortida de cara a l'Atlàntic, tota vegada que la Mediterrània era dominada pels catalans i valencians, i tingué els tractes amb Colom, es finançà amb diners de València i pagà la sortida dels vaixells catalans de cara a la Índia, que feren possible el descobriment d'Amèrica, des del port gironí de Pals, no de Palos de la Frontera, com ens volen fer creure. Jo particularment cada dia estic més convençut que el nou continent ja s'havia descobert.
i la reina el que pretenia era ocupar-lo i eixamplar el seu poder territorial. No vull entrar en aquest tema perquè és tema de debat per una altra conferència i avui no estem aquí per això. En ser una conquesta potestativa de Castella, donada la independència dels diferents territoris de les Espanyes, als membres de la Corona d'Aragó i Confederació de València, Catalunya i Aragó, no se'ls va permetre colonitzar les Amèriques. Als catalans no se'ns va deixar anar a Amèrica, perquè no eren fills de la nació castellana. I per això, paradoxalment, és el que feu canviar la fesomia del delta de l'Ebro. De Castella marxaren milers de braços a enriquir-se a costelles dels pobres indis i de les seves riqueses. Els latifundis de Castella, Andalusia i Extremadura van quedar pràcticament erms i la seva riquesa es va concentrar en les grans i mitjanes ciutats on quedaren establerts els rics latifundistes que els seus fills marxaren als nous territoris des d'on tornaven carregats d'or i de plata. Amb aquelles riqueses construïren grans palaus i grans esglésies i catedrals. Castella era, doncs, un territori erm, només amb mestres d'obres i picapedrers, sobretot de procedència basca, i sense un sol pagès que fes produir els fèrtils territoris de les Espanyes. I amb això va arribar la riquesa de les comarques de l'actual província de Lleida i també de les Terres de l'Ebre i també de les comarques que depenen de Reus. I per aquells segles, eren territoris els més rics i els més poblats de Catalunya i el Baix Aragó, entre Casp i Alcanyís, Maella i Vall de Robles. Aquestes comarques riberenques del riu Cinca, Segre i de Saragossa per avall s'enriquiren ben considerablement com a exportadors de productes agrícoles. Aquí sí que havien quedat els pagesos. I inclús havien d'arribar gent del sud de la llengua d'oc, del sud de França, per a donar més possibilitat de treure aquests fruits que nosaltres produíem. Els vins, els olis, les ametlles, les avellanes, el blat, que exportàvem a l'opulenta Castella i via Sevilla exportaven a Amèrica els vaixells que carregaven, que anaven carregats de la nostra agricultura i tornaven replets d'or robat dels indis. Els conreus agrícoles dels nostres municipis s'eixamplaren considerablement perquè els fruits del camp es pagaven molt. Els pobles de la Baix Aragó, de la Terra Alta, de la Ribera d'Ebre, del Priorat, construïren per aquells anys grans esglésies i obres públiques gràcies a la riquesa que indirectament arribava a les Índies. Nosaltres veníem els productes i ells ens les pagaven a un preu molt bo. I a partir del 1754, alguns empresaris catalans, molts d'ells de Reus, per cert, demanaren al rei poder exportar directament a les Amèriques sense haver de passar per Sevilla. Els aiguardents de les Terres de l'Ebre, sobretot de la comarca de la Terra Alta i del Priorat, anaven a parar a Reus, com també els olis, les ametlles, les avellanes i la farina, que per Salou marxaven al Nou Món. També s'exportaren teixits produïts a diferents comarques catalanes i entre elles també a Reus, que tenia unes grans fàbriques industrials de teixits. Però a partir de la setena dècada del segle XIX, pel 1970 aproximadament, es produeix un fet molt significatiu. Els metges promogueren la desinfecció de les aigües que des de segles enrere bevien la gent. Fins a aquells moments s'hidrataven la gent de les basses, dels pous i de les fonts infectes i la mortalitat era enorme. Tant és així que els llibres parroquials on s'anotaven els cinc sacraments des del Concili de Trento del 1545 al 1563, conegut pel llibre dels cinc llibres, trobem anys que les infeccions produïdes per les aigües infectades morien criatures acabades de néixer fins als 6 anys com a mosques. Poblacions de 2.000 habitants d'aquell temps, com Gandesa,
podien enterrar-se per infeccions durant 4 mesos o 3, 4, 5 mesos fins a 125 criatures. Quan les aigües per prescripció mèdica es començaren a bullir i a més de poder combatre metòdicament altres malalties, la demografia s'incrementà amb molta força. I en pocs anys les poblacions augmentaren i com la gent jove en època de treball no disposava d'altre mitjà de vida que l'agricultura, es van anar desarmant boscos i garrigues que mai havien estat conreades. Quan es van acabar les terres planes, es van anar eixamplant als costers i a les muntanyes. Recorden anant des de per la carretera de Tivissa baixant, que hi ha unes margenades, encara es veuen unes margenades petites, amb bancalets molt petits. Allò es va fer en aquell moment. I a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre és a tot arreu que es veuen aquests petits margenets i petits bancals. Els propietaris pagaven jornals tan baixos que el pagès només en tenia per comprar un pa de quilo amb el salari d'un dia. En poques dècades, el paisatge de les nostres comarques van canviar totalment. Va durar entre els anys 1870 fins al començament de la Guerra Civil Espanyola l'any 1936, quan els joves foren cridats a files per lluitar als fronts de batalla i el fenomen agrícola va canviar totalment. Les ametlles i les avellanes tenien preus molt elevats i als pagesos els resultava més a compte per plantar uns quants ametllers i avellaners cada any que treballar pels grans propietaris cobrant salaris irrisoris. A les muntanyes, la pedra que es traïen del lloc la feien servir per a margenar, depositant les terres negres i fèrtils dels boscos a sobre els marges on plantaven els arbres. Immediatament les produccions foren molt bones i es guanyaren en relació al depauperat nivell de vida del moment un bon passar per la família. Teniu present que les llenyes que extreien dels mateixos bancals que arrabassaven, producte de desarmar els terrenys, les portaven als pastissers per mantindre els forns per coure el pa. Per una càrrega de llenya que era el ruc carregat amb gairebé l'alçada del mateix, rebien un pa de quilo de compensació. I se'ls permetia coure el pa familiar, els cocs, les patates i altres aliments de forma gratuïta per un temps determinat. Tan gran va ser la devastació forestal que a principis del segle XX els nostres termes era difícil, molt difícil, trobar un pi si no era un lloc molt inhòspit i de difícil extracció. Les fotografies de la Guerra Civil veiem indrets actualment poblats de boscos de pins, sense un sol arbre, com un pi o una carrasca. A les muntanyes únicament s'hi ven ametllers i alguna olivera. Els paisatges van canviar, però el delta, i d'aquí ve la qüestió, augmentava de volum constantment per haver mogut les terres de les muntanyes i en ploure el riu arrastrava les sorres quedant depositades el que actualment són els arrossars. En començar a construir els embassaments, aquestes sorres no arribaven ni al delta i es quedaven subjectes a les parets i als fons dels pantans, i aquesta és la raó per la qual el delta de l'Ebre, que amb 50 anys doblar la seva extensió, actualment retrocedeix any rere any. En eixamplar-se el delta, construir els canals de rec de la dreta i de l'esquerra de l'Ebre, van arribar colons de diferents indrets, sobretot de la zona dels ports, de la zona de Morella, de l'Albufera de València i d'Ucrània. Van extraure les canyes i desarmar els territoris per plantar arròs, riquesa bàsica actual de la zona, amb sofriments físics i malalties que difícilment avui podríem aguantar els humans. Aquesta gent arribava principalment de la zona dels ports, on havien conviscut entre bous i vaques lleteres, i influïa la població, com ja exercitaven per la zona nadiua al redós de Morella. I d'aquí van aparèixer els costums festius del bou capllaçat, el bou embolat, els bous al carrer i els bous a la plaça. Són festes que estaven integrades a la societat,
i complementaven menjars populars, balls, jotes i gresques comunitàries, sobretot a la zona de la Cava, Amposta, però també a la Ràpita, i a la majoria dels pobles del Delta. Però miri, a Arnes, que és el poble més nacionalista de tot Catalunya, només hi han dos o tres vots que no siguin o del PDeCAT o d'Esquerra Republicana, tots ho són. Aquest poble, els bous, si no hi hagués bous, no funcionaria la festa major. Els braus, indiscutiblement, formen part de la societat ebrenca i una cosa és procurar reduir el seu influx pel maltractament que suposa els animals i l'altra la voluntat d'erradicar la base amb enfrontaments dins la mateixa comunitat. I més quan la societat sorgida del Delta, durant els darrers 150 anys, malauradament més pobra, malaltissa pels milions de mosquits que provocaven la tracoma i múltiples malalties infeccioses, avui ja superades, poc cultivada cívicament, molt primària, com a societat molt primària, influïda pel medi ambient que el rodeja, només aquest servidor, creu aquest servidor, que l'hem de transformar en comprensió, aportant més cultura i pacíficament. Per tant, com a conclusió de tot això que els he parlat, hem de fer campanyes de sensibilització i humanització, totes les que convingui, totes, però campanyes d'enfrontament amb aquells companys de l'ANC que són milers els que tenim allà baix, a les Terres de l'Ebre, cap. Comprenguin la situació que és diferent allà de la que tenim aquí. I acabo. Avui el Delta, com els he dit abans, retrocedeix ben considerablement i les aigües salades del mar arriben amb l'aigua barreig durant les èpoques de poc cabal més amunt de Tortosa. Recordo pels anys 1950 quan hi anàvem amb els meus pares a prendre el bany que la franja del camí que va de la Ràpita a les Salines tenia una amplada que separava la mar tancada de l'oberta a la zona de la Uet de més de 400 metres. A l'actualitat s'ha reduït a la meitat i a cada tempestat els cops de mar travessen d'un cop a l'altre i cada vegada es va fer més petit. A la zona esquerra de l'Ebro, a la zona del far de la Marquesa, la terra ha retrocedit entre 400 i 500 metres durant els darrers 50 anys. I existeixen espais naturals com la illa de Buda, que en pocs anys haurà desaparegut si amb algunes obres protectores no s'hi posa remei. Aquest és l'altre problema que la gent que no vivim pròpiament al Delta ens ha de sensibilitzar i aquest sí que l'hem de combatre amb la construcció d'infraestructures ben costoses per evitar la seva desaparició, les seves terres i les 30.000 persones que depenen directament o indirecte dels seus arrossars. Com més trasbassaments, més pantans i menys arribades d'aigua a la desembocadura, més erosions i més retrocés del Delta. Sense posar-hi remei, la riquesa del Delta pot desaparèixer totalment amb els seus costums, els seus bous capllaçats, que no ens agraden però els respectem, les seves festes i la seva catalanitat indiscutible. Tinguin present que avui les Terres de l'Ebre és el lloc on es parla més el català de tot Catalunya. Vostès a Reus ja veuen que aquí tenen una gran quantitat d'emigració. Allà l'emigració l'absorbim, una gran part de l'emigració. A Tarragona és molt difícil, a Reus no tant, però també ho és molt. Per tant, hem de buscar la possibilitat de conjugar uns i els altres en tots els aspectes. Aquella gent fan bous per unes raons històriques i antropològiques i nosaltres ho hem de respectar perquè aquella gent són molt catalans i estimen molt Catalunya i són molts els que estan afiliats a l'ANC, a l'Òmnium Cultural i a la Plataforma de la Llengua. Jo he acabat
I si teniu alguna pregunta, que suposo que en teniu, us la respondrem. I només em cal agrair-vos l'atenció que heu posat. Aquí no s'ha mogut ni un pèl ningú. I un agraïment personal per la vostra invitació a l'ANC i la vostra presència. Per tant, moltes gràcies. Si alguna pregunta teniu, si no donem la paraula... Al final? Molt bé, al final, doncs. Bé, bé. Doncs, bona tarda, gràcies per haver vingut. Jo em referiré sobretot al preàmbul, no? Vull dir, el preàmbul més que les conclusions, que també, però, bé, bàsicament, hem estat parlant sobre les Terres de l'Ebre, el títol de la xerrada potser és més general, parlar de maltractament animal, no per les paraules de l'Anton, doncs semblaria que tot estigués girant al voltant dels correbous i d'una petita part del Principat de Catalunya, que no seria doncs, potser la realitat majoritària al Principat, d'acord? Llavors, en el preàmbul, començant, vull dir, després potser ja farem, també tiraré per la vessant potser històrica, però ja serà en relació doncs, als drets dels animals. Però l'Anton doncs, comentava que a les Terres de l'Ebre doncs, que la gent és molt aficionada als bous, a les festes amb bous, a la tortura pública de bous, exactament, i que són les festes més rellevants. Cert és doncs, que és veritat, a les Terres de l'Ebre doncs, a les festes majors, i quan tampoc són festes majors, doncs, es torturen animals, es torturen bous a la via pública, d'acord? En festa major. No és a la majoria, no és a la major part de les viles de les Terres de l'Ebre, però sí que és cert que és notòria doncs, aquesta manifestació de la tradició doncs, de la tortura pública. L'Anton també deia doncs, que és això, que no s'hi enfronta aquesta festa perquè ho respecta, no? És cert. Que llavors estem parlant d'un maltractament i llavors es pot respectar una opinió, es pot respectar que siguem del Barça, del Madrid, que ens agradi més la bicicleta o la moto, però el maltractament entenc que no es pot respectar. No es pot respectar de cap de les maneres. El que s'ha de buscar precisament és el respecte cap als animals en aquesta futura república. Llavors, és això, l'Anton també comentava que és això, doncs potser som una societat pacífica, no? Llavors, si som pacífics, com hem de defensar el maltractament animal? Perquè aquí hi ha una incongruència greu i de base. Llavors, bueno, en relació als correbous, perquè els correbous ens ve al cap doncs, que és això, només es celebren les Terres de l'Ebre i semblaria doncs, que només formen part de la tradició, de la cultura del sud del Principat, quan en realitat la tauromàquia, nosaltres a la tauromàquia menor li diem correbous, però la resta del món té moltes maneres de dir-se. La tauromàquia, si bé és cert, que ell quan ha fet doncs, aquesta introducció històrica no, en relació a les Terres de l'Ebre, pensem doncs, que la major part del maltractament de les tradicions cruels amb animals sí que venen de societats rurals. En aquest sentit, sí que és cert que al Principat doncs, potser les zones més deprimides sempre han estat les zones interiors del Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre i Ponent. No? És això, amb la irrigació, doncs, amb el Canal d'Urgell, etcètera, etcètera. En aquest sentit, doncs, com explicava el Manel, quan hi arribava l'aigua, doncs la ciutadania, la població prosperava, però sí és cert doncs, que aquesta rèmora, aquest retard moral, perquè potser sí que l'Església estava molt enquistada dins de tot això, no parlaríem d'ètica, però sí de moral, doncs hi van perdurar una sèrie de tradicions violentes, val? Violentes, però també en relació a... És això, ja estem, podríem parlar de concubinat, podríem parlar de masclisme, podríem parlar d'homofòbia, podríem parlar de tantes xacres doncs, que perduren no? avui dia a les nostres societats, però que ja les donem o voldríem donar-les per concloses, no? per acabades. Jo entenc que el Principat, els correbous, o sigui la tauromàquia menor,
De fet, el correbou més antic es celebra a Cardona, vull dir, té moltíssims anys d'història. A les Terres de Girona també es donava, de fet, el que és la pràctica dels correbous es donava a tota la Mediterrània, van començar a Grècia, d'acord, i es van estendre per tot el món, perquè de fet, quan veiem un rodeo a la televisió, allò és una forma de tauromàquia. Quan a Indochina, quan estem al sud-est asiàtic i veiem tots aquests festivals que massacren a tants bous, a tants toros, a tants vedells, allò és tauromàquia. Són rituals ancestrals que provenen d'aquest trencament amb la natura. Ja sabeu, amb les relacions amb les revolucions neolítiques, doncs, abans de la proliferació de les grans religions monoteístes, hi va haver una bifurcació, no? Zaratustra, no? Doncs a l'antic Iran, una miqueta deia, doncs, que s'havia de respectar totes les formes de vida en aquest sentit. I per la banda més d'Aristòtil, no? I després amb Alexandre el Gran, quan es va començar a conquerir, no? En aquest sentit els imperis, i després amb el catolicisme i amb el cristianisme, doncs es va mantenir una forma que ja venia dels temples sumeris, que era de submissió, d'esclavatge. Si veiem l'estàndard d'Urm, és una pedra tallada on es veu que és això, les dones no tenen drets, els homes esclaus no tenen drets, i els animals, per suposat, doncs, estan a l'últim esglaó. Però, en definitiva, veiem que la tauromàquia, la figura del toros, el taurus, té molt a dir en tot això, perquè sempre està relacionat des dels sectors més agraris, les societats fins i tot feudals, està relacionat amb un animal que és un símbol de poder. De poder, però és això, si el puc dominar, doncs penseu que aquí hi ha molta testosterona, que sempre és l'home i l'home blanc el que ha dominat, i quants més caps de bou tenia, més masclera, més riquera, no? Doncs, més podia progressar en aquest sentit. Però, bueno, evidentment, doncs, per exemple, el Principat de Catalunya, bueno, és conegut, almenys al sud d'Europa, en la seva defensa dels drets dels animals. No com ens agradaria, doncs, potser a les persones que formem part d'aquest moviment de defensa dels drets dels animals, però en relació a la tauromàquia major, doncs, no hi va haver cap tipus de confrontació, perquè de fet la societat ja estava preparada per aquesta abolició, per aquesta prohibició, no? Hi va haver un moment, doncs, a la nostra societat, doncs, que estava preparada, doncs, per abolir el concubinat, no? Estava preparada, doncs, per abolir l'esclavitud, etcètera, etcètera, i tants altres privilegis, doncs, d'aquesta minoria que a poc a poc, doncs, les classes populars hem anat arrabassant. Llavors vam abolir la tauromàquia major, es va fer una ILP i es van abolir les curses de braus a Catalunya, i era una tradició tan catalana com espanyola, tan espanyola com francesa, tan francesa com colombiana, com nord-americana, com xinesa, fins i tot. És això que parlem de la tauromàquia, Vull dir, són formes de domini, de dominació, de maltractament, de tortura. Val? Per tant, és això. Si potser des de l'ANC, que jo sóc soci a Tarragona, d'acord, i que porto tants anys, doncs, batallant des de la base, potser, doncs, per aconseguir un futur lliure i pròsper i just, no? En base a la justícia social, hem d'entendre que sí, potser hem arribat amb aquest punt en el que possiblement la majoria de la societat votaria a favor de la independència de Catalunya. Hem de veure que no tota la gent ho fa, doncs, per un motiu lingüístic, per un motiu romàntic, per un motiu nacional, no? Sinó que potser ho fa per un tema pràctic, ho fa per un tema econòmic. Hi ha una bona part, una part molt nombrosa, que ho fa potser per avançar en aspectes de justícia social, o que ho fa, doncs, per avançar en qualitat ètica, no? I dins d'aquí, doncs, hi hauria totes les persones, doncs, una miqueta, doncs, que defensem els drets dels animals. Els animals són tots, perquè els éssers humans som animals.
Suposo que en això hi acabarem estant d'acord. Podem tenir les creences religioses que vulguem, però l'ésser humà no és un àngel, no és un dinosaure, no és un marcià. L'ésser humà és un animal, d'acord? Som l'espècie humana. Llavors, el Manel, l'Anton, a la conclusió parlava de reduir el maltractament per evitar la confrontació. I clar, jo poso a pensar en això que us deia, no? Potser la societat, i em basaré per exemple en l'última enquesta que va fer el periòdico, el 80% de la població està a favor de l'abolició de la prohibició de la pràctica de la tauromàquia menor, dels correbous. Recordem, quan parlem de correbous no estem parlant només de les Terres de l'Ebre. L'epicentre dels correbous als Països Catalans és a Castelló, a les seves comarques, d'acord? Allí, 260 dies a l'any hi ha festejos, hi ha correbous, bous al carrer, que se li diuen allí, d'acord? I si bé és cert, doncs, que és a partir d'aquest epicentre a les comarques de Castelló que a les Terres de l'Ebre, doncs, ha quedat aquest pozo, no, que en diríem? Reduir el maltractament és com pegar més a la dona, és pegar-la igual, és maltractament igual, d'acord? L'Anton també deia que és això, que sensibilitzar sí, però que l'enfrontament no. És cert, s'ha de sensibilitzar, s'ha d'educar, però també s'ha de ser ferm, eh? I a vegades, doncs, i ho dic com a mestre, l'educació no ho és tot. I ho demostra que és això. Si tots els alumnes aprenguessin tots els conceptes i els preceptes morals i ètics, aquesta societat no aniria com va. I no només és en relació a les desigualtats i a la injustícia social, a les injustícies econòmiques. Per tant, sí que s'ha de sensibilitzar, però l'enfrontament, en definitiva aquest enfrontament es donarà, i es donarà com ha passat en qualsevol abolició. És una minoria molt reduïda, és una minoria, són minoria fins i tot a les Terres de l'Ebre. Portem molts anys viatjant a les Terres de l'Ebre, gravant els correbous, sense fer soroll, sense denunciar, sense passar les imatges, perquè, bueno, ara sí que dintre de poc, doncs, farem una presentació pública de lo que és la coordinadora per a l'abolició dels correbous, però ens hem donat compte parlant amb la gent que tenen por, i qui alça la veu és qui no en té, i són els violents. Quasi bé sempre, no? Vull dir, en aquest territori el que hem vist és que sí que és cert que hi ha com una màfia de la violència, no? D'aquest monopoli, doncs, que tenen les persones taurines. I les persones que són antitaurines, que són la majoria, per por a represàlies, per por a que els hi trenquin el negoci, per por a, no? a que els assagin, etc. No diuen res, senzillament. No es posicionen ni a favor ni en contra en públic. A casa, doncs segurament sí. Llavors, jo, a diferència de l'Anton, doncs, no justificaré les tradicions, perquè les tradicions, quan són cruels, quan són injustes, s'han d'abolir. Una tradició cruel no val per a res. Si hem d'avançar, si hem de progressar com a societat, tot això ha de desaparèixer. I l'últim, l'Anton m'ha sorprès, però hi he notat, no voldria semblar, però he notat un cert xovinisme, fins i tot, perquè quan ha dit, doncs, per exemple, que havíem de cuidar, doncs, a la gent de les Terres de l'Ebre perquè parlaven molt de català, no? I que els necessitaven per la independència. A la independència, al final, qui és independentista em votarà igual. Hi hagi bous, no n'hi hagi. Les persones, per exemple, doncs, que deien... que és això, doncs, quan a Barcelona i a Tarragona, doncs, ja no es podien celebrar, ja no podien anar a veure les curses de toros, les persones taurines del Principat, de fet, no han viatjat a Saragossa per veure toros, no han anat a Castelló per veure toros, és que simplement, doncs, li tocava, no? En aquest sentit, aquesta no és una terra que li agradi especialment, doncs, a les tradicions cruels, les ha anat abolint, i és el que deia, la independència, per molta gent, per mi inclòs, encara que per mi sigui un tema romàntic, és un foli en blanc. I la major part de la societat s'hi apuntarà si ella hi pot escriure el tipus de societat que vol.
i tot el que seria doncs, una Catalunya, perquè per posar un exemple, però quan Catalunya des de turisme es vol vendre al món, surt Montserrat, surten les platges, surt la Costa Brava, pot sortir una paella fins i tot, però mai surten els correbous. Ningú se'n sent orgullós del maltractament animal, de la tortura. Vingui d'on vingui, vingui de Cardona, vingui de Roses, vingui d'Olot, vingui del Morell, és igual. El maltractament és maltractament i en aquest cas doncs, crec que s'ha d'acabar. Jo no sé, jo com és això, vull dir, no m'havia preparat res i anava una miqueta a l'expectativa del que digués l'Anton, però crec que sí que una part de l'acte d'avui era un col·loqui. Llavors un col·loqui, doncs, potser és això que hi hagi una mica de feedback, perquè hem parlat de correbous, però entenc que el maltractament animal és genèric, és general i és transversal en aquest cas, perquè a més afecta totes les espècies, inclosa la nostra, i potser, no sé, hi ha alguns aspectes legals, no?, doncs que potser hauríem de conèixer, perquè, clar, en definitiva, pensem que a Catalunya qui està reconegut per llei reconeixer, vull dir, tots els animals tenen drets, igual que els drets humans. Una cosa és que el poder te'ls reconegui o no, no? Nosaltres en aquest sentit, doncs, com a societat, els vulguem reconèixer o no. Però, bueno, potser quan parlem de gossos, gats i fures, que és el que està protegit per llei, que quasi bé estan, no?, considerats, doncs, doncs com a éssers humans, quasi bé, veiem que no es compleix la llei. L'actual llei 2-2008 de protecció dels animals de Catalunya realment és paper mullat, no s'està complint. I és una de les millors lleis del sud d'Europa, per no dir potser la millor d'Europa. Molts cops quan es legisla es fa com a una forma a la galeria, una mica de façana. Hi haurà un moment que haurà de canviar. I per molta gent, sobretot pels animalistes, doncs, nosaltres batallarem per aquesta República Catalana, però per posar el nostre paràgraf en aquest foli en blanc, doncs, perquè Catalunya sigui un país pròsper, però també de forma ètica i moral. Molt bé. Bueno, si algú té alguna pregunta. Sí, jo volia dir, això de que esteu parlant de l'Ajuntament, seria interessant discernir molt, perquè no es tracta d'un enfrontament entre persones. L'enfrontament entre persones el podem obviar, o sigui, el podem apartar, no? Això, lògicament, no ho volem, ni el provocarem, ni el necessitem. Però l'enfrontament d'idees és una cosa molt. Cada un defensi la seva identitat, respectant l'altra persona. No ens ha de fer cap por. Llavors, si una persona opina d'una manera i els altres opinen pels correbous, és bo que hi hagi aquesta discussió. I cadascú ha de tenir prou sabidoria com per poder defensar la seva posició. Llavors, un altre tema per això dels correbous. No, només he vist un correbou als Montells i va ser una cosa bàrbara. Li donava patades a la bèstia, una cosa, vaig sortir de nena. Animals. Vull dir, no sé si això es pot arribar a humanitzar mai, perquè és que és la base del correbou és la violència. Llavors, jo crec que sí. Amb això voldria afegir un altre tema, que és el que ha passat ara, el dels tres tombs. Perquè hem tingut una discussió entre gent, i llavors hi havia uns que estaven com a favor d'eliminar-ho, prohibir-ho. En el sentit que es maltracta els cavalls perquè tenen que arrossegar el pes de 5 persones. Després hi havia d'altres que pensaven com jo, que mentre no hi hagi un maltractament important a l'animal, perquè un cavall porti una persona al damunt, no passa res. Jo he vist cavalls en semi-llibertat que quan ha vingut el seu propietari li han demanat que el munti perquè vol fer una volta. I el carinyo que tenia el propietari amb aquell cavall era doncs, quasi com un membre més de la família. I això passa igual amb els gossos i amb els gats. Doncs aquestes persones que ho volien prohibir, la lògica que movien era de que els animals tenen que arribar a estar separats dels humans, amb unes reserves,
i els humans vivirien en un altre lloc, no? Jo em sembla una barbaritat. O sigui, la societat humana ha sigut mixta amb els animals durant molts milers d'anys. Separar-ho ara i prohibir-ho i tenir els animals en un costat i els homes en un altre, em sembla... No sé, què penseu d'això? Mireu, jo el que penso és una cosa molt clara. Nosaltres anem de cara a una nova república, que l'aconseguirem si tenim tots fermesa per aconseguir-la, eh? I haurem de lluitar molt per aconseguir-la. I llavors les lleis que farà la Generalitat futura no seran lleis que sempre estaran vinculades a les lleis que s'han fet a Madrid. Llavors serem nosaltres qui les farem. I serem nosaltres qui educarem a la gent. I serem nosaltres qui pacíficament i com Déu mana procurarem adequar les necessitats del nostre país. I això a poc s'anirà degudint. Perquè ja ho saben que és una bestialitat allà baix. Ja ho saben. Però clar, és la seva manera de ser i la seva manera de comportar-se. I ja ho vencerem, però ho vencerem quan nosaltres serem independents i quan nosaltres podrem legislar per nosaltres mateixos sense necessitat de dependre de Madrid. És educació. Per mi és educació. Les festes d'hort, no sé si ho tens de grandesa, coincideixen amb l'11 de setembre. Clar. És el dia que va van. A Horta, de nacionalistes o de patriotes catalans, no està ple, però fa sí. És un poble bastant fortet en aquest tema. Fins al punt que el 9 de novembre van haver de realitzar autobusos per anar a votar cap a Gandesa i se'n van fer diversos autobusos d'aquestos. Però el dia 11 de setembre ells tenen festa i tenen correbous. I ells fan correbous. Ah. I s'acaba. Hòstia, com pot ser que no vingueu a la diada del 11 de setembre que feu falta? Ah, gent, mano, doncs mira, nosaltres aquí fem un correbous i... Guaita, que no es treuràs d'ací. I que no es treus d'aquí, que és veritat, i tenen la seva forma de ser. I els correbous, com sembla que fan a Horta, no els hi vist mai, eh? Però em sembla que els havien i ells corren al davant dels bous i no fan res més, sí. I no els hi fan res més, no milles bèsties, me sembla. Jo, que facin això i no els hi facin cap mal tractament i que crec que no els hi fan res més que això, doncs malament no ho veig. L'únic que veig malament és que el dia de la diada no hi són. Ja està més bèstia, però res més. Això només ho podem fer per educació. I ho aconseguirem per educació. És una cosa que costarà, no, perquè la gent ho porta a la sang. Ells estaven a la banda de Morella, que sempre estaven amb els animals, convivien amb les vaques i els bous, i no entenen el que estem parlant nosaltres aquí. Ells no ho entenen, no ho entenen. Veure però la convivència no vol dir a vegades fer córrer amb un animal amb estris col·locats i coses d'aquestes. Totalment d'acord. O espantar-los, de coses d'aquestes. I posar-li aquelles boles cremant. Això és... Això és una animalada, és que ja hi estem d'acord. A poc a poc això ho vencerem, però ho hem de vèncer des d'aquí, des de la nostra república, ja us ho asseguro. Tu t'havia els servidors correbous de Horta i has estat, has tingut oportunitat. Sí, sí. No, jo en això de les festes majors és el que deia abans. Quan hi anem, la major part de la població, per temes econòmics, viu fora de les Terres de l'Ebre. I llavors a la festa major es retroben moltes colles d'amics. La veritat, eh? Qui està pendent dels correbous és la mateixa gent que se'n va a Horta, que se'n va a Tebre, que se'n va... Però sí. O sigui, fan una ruta, és la mateixa gent, són bouers, són els veritables aficionats, vull dir, que són uns mil... Són els aficionats i els interessos creats. No, són unes mil persones en comptat, més o menys, vull dir que és el que té comptabilitzat la associació de penyes de les Terres de l'Ebre. I la resta de la gent, hi ha el toro patint tortura i la gent ni l'està mirant. La gent va borratxa, molt, perquè no hi ha... O sigui, les festes d'allí és alcohol, violència i poca cosa més, perquè és això, ni diners per orquestres, ni diners per temes culturals, temes culturals constructius, eh? Perquè la cultura de la tortura també és cultura i també és tradició. Vull dir, això vull deixar-ho clar. Sí que és tortura, sí que és cultura, sí que és tradició, però
no és la que ens agradaria. Llavors, clar, quan dius, no, vull dir, has dit que no pateix el toro, no ho sé, però potser el gos que tens entre mans li podíem fer passar pel mateix i no sé si acceptaries que li féssim el mateix amb un bou. Ni amb un bou tampoc, clar. Però llavors és això, pensem, un bou és un ésser pacífic, és herbívor, quan li estan posant foc aquí, o sigui, els animals, fins i tot nosaltres, quan veiem foc, marxem, ningú vol morir cremat. Menys un herbívor que és pacífic, un herbívor que és això, que l'han estat matxacant, que ha estat dies sense veure el sol, tancat en un calaixó perquè sortir fet pols, i l'únic que vol és sortir d'allà, gent, crits, droga, alcohol, masclisme, és totes les gravacions que tenim a les Terres de l'Ebre, a Cardona, a Roses, per exemple, allò és l'inframont. Jo a Deltebre, a les festes majors, de veritat, a més, va coincidir en aquell estiu que un grup de joves va violar amb una noia a Màlaga, entre tots. Jo pensava que és això, vull dir, a la festa major Deltebre, en realitat és nois doncs, passejant la noia, lluint-la, no? El mascle lluint a la noia, arrencant el cotxe, fent derrapades, fent l'inútil. Si poguessis imaginar. La policia mirant al cel, vull dir, perquè ningú portava cinturó, clar, ja. Tothom anava bevent i, bueno, va venir, doncs, en tratge militar, van venir com si era això, no? Vull dir, semblava que la segona batalla de l'Ebre. I venien els de les ramaderies amb el bou, que estava bramant des de lluny, que ja se'l sentia. I és això, tothom, doncs, bueno, pegant-lo, colpejant-lo, escopint-lo, insultant, d'acord? Però és que a qualsevol, i a qualsevol persona, vull dir, que de fet estigui allí, en totes les seves modalitats. És algo abominable, d'acord? I pensem que és això, que la tauromàquia menor no hi ha mort de l'animal, i sí que n'hi ha de mort de l'animal, perquè ens pensem quan l'animal és serril, quan el bou és serril, acaba l'escorxador i triga hores a anar a l'escorxador, vull dir, està aterrit, li ha fet tot mal, d'acord? Està lesionat, pensem que és això, perquè us penseu que hi ha xaranga, per exemple, amb un correbou, amb un bou ambulat, per exemple. Si arribéssiu a sentir el bram del toro, és que et fa estremir. Jo no vaig poder dormir en dos nits del que vaig veure. El trucutat amb mànecs, amb mangales. Els hi fan de tot. I per a què? Per a què? Per no res. És que no res. A nosaltres no ens aporta res com a societat. Res econòmic, res ètic, res moral, res bo. Totalment d'acord. Però mira, si tinc present una cosa. Aquella gent, quan van arribar allà, eren els més pobres del món, no tenien res. És que no és una justificació. No, perdona, no és la justificació, no és una justificació, és la realitat de la seva vida. Ells eren gent molt primària. Veus? I estan canviant. La majoria del jovent de les Terres de l'Ebre va a la universitat. Estan canviant. I més que canviaran, creu-me que canviaran. Perquè ells però ja... també s'hi ha de posar, doncs, bueno, jo no dic que ens tinguem que enfrontar ni que ningú ens tingui que enfrontar, però sí que crear consciència, sí que veure que hi ha moltes persones que no estan d'acord i sí demostrar-los que allò és un maltractament. I per aquí hem de guanyar. I per aquí hem de guanyar. Exacte. I per aquí hem de guanyar. S'ha de legislar. En aquest sentit, nosaltres advoquem per una altra iniciativa legislativa popular, perquè en definitiva les persones que els agrada la tortura dels bous al carrer, ja sabem la resposta que poden tenir, i són 5.000 persones en posta, però 5.000 persones no són totes de les Terres de l'Ebre. A les Terres de l'Ebre hi ha 500.000 persones, la majoria venen de Castelló, van venir de tot el País Valencià, van venir d'Aragó a donar suport, però és que són 4 persones, us ho prometo. No hi ha conflicte social, no n'hi haurà, perquè és tan minoritari, i això va la baixant. Gent ha reconegut tant la violència, i la injustícia, això va baixant, i això va baixant. Que en definitiva s'ha d'empènyer, perquè s'ha de legislar, i llavors des dels moviments socials, és lògic, s'ha d'empènyer per tal que doncs, s'aboleixi la pràctica de la tauromàquia menor, s'acabi amb la tauromàquia definitivament a Catalunya, i es pugui passar doncs, a parlar laboratoris, granges, perquè és això, clar, com a animalista... defensem tant un gat, un gos, com un bou, els correbous, com una vaca que està sent torturada des del dia que neix fins al dia que mor. No? O una truja,
de fer qualsevol animal, i hem d'anar avançant. I el moviment animalista el que necessita precisament són petites victòries per anar avançant com a societat. I en aquest sentit, molta gent animalista que conec, que són castellanoparlants, que fins i tot han sigut espanyolistes, davant d'aquest procés els hi obre una finestra, una possibilitat de dir, bueno, la meva vida gira al voltant de la defensa dels drets dels animals, i si a mi em prometen que amb aquesta República Catalana podrem avançar, votaran afirmativament a la independència d'aquest país. Perquè això és com a la Guerra Civil als Estats Units, no? En definitiva, qui volia l'abolició de l'esclavitud de la població afroamericana va lluitar en un bàndol, en un altre, i aquell nou país va servir per escriure, de facto, l'abolició d'aquella opressió. I hem d'anar evolucionant, i evolucionar vol dir anar a treballar amb totes les opressions i acabar amb elles. I així és com progressarem com a societat, perquè Catalunya no només s'ha independitzat per ella mateixa, sinó que a mi personalment m'agradaria que fóssim un exemple pel món en tots els sentits. I per tant, hi ha un doble foli en blanc per omplir, no? Per nosaltres, quin tipus de societat volem per a nosaltres, i quin tipus de societat volem que sigui un mirall per la resta del món. Els senyors que hi ha a la porta ens diuen que ja hem de tancar el moment més interessant, però... Va, va, que ho van dir. Havia estat al Correbou, va sobreviure, l'havia de portar al Matadero, però el va portar a Vallter. Va tardar 5 anys a poder acostar-se amb ell, de l'aterrat que estava de les persones. Va tardar 5 anys, i 5 anys més fins a poder estar amb ell i tocar-lo, raspallar-lo, portar-li menjar. No volia. Només no volia ni sortir del remolc quan el va portar. Se sentia segur a dintre. M'ho crec. Segur. M'ho crec. Jo en aquests casos com aquest us convido precisament a marxar aquí al Priorat. Hi ha un refugi d'animals rescatats que han sigut víctimes de l'opressió, de la violència a dins a la indústria càrnia. I veureu coses com aquest i veurem què és això, que potser, no? Vull dir, si estem una estona amb aquestes altres espècies animals, veurem que tenim moltes més coses en comú que no per les diferències, i que ens hem de respectar tothom per igual. Podem seguir parlant? Bueno, sí, podem seguir parlant a fora, perquè tancava l'escola. Moltes gràcies als conferenciants i al públic assistit.